Estem a les portes d'un cap de setmana que se presenta assolellat i calorós. Ahir, després d'una setmana d'horatge variable, insegur, molt atents, molt pendents de les tronades, recuperàvem el sol i començaven a pujar les temperatures. Això serà la tònica de cara només avui divendres, sinó al cap de setmana i l'inici de la pròxima setmana, perquè avui hem començat el dia amb el cel completament lliure de núvols, apenes alguns núvols baixos, en punts del Cantàbric, a la zona de la façana atlàntica, però sí, a la Comunitat Valenciana, tret d'alguna boireta, dia clar, assolellat i calorós, perquè les temperatures mínimes no han patit canvis, encara hem pogut dormir relativament bé, excepte en alguna zona de litoral de la meitat sud de la comunitat, on les temperatures no han baixat dels 22, dels 23 graus. A les capitals, 20 graus trobem de temperatura mínima a Alacant, 21 a Castelló, 22 a València, i les temperatures més fresquetes, on millor s'ha dormit esta nit, de nou a les zones de més al nord, en punts de l'interior de Castelló i de València, temperatures entre els 11 i els 14 graus. Avui, sol, calma, estabilitat i temperatures un pèl més altes. Esta vesprada es podria veure algun nuvolet decoratiu en zones de muntanya, destacar que les temperatures ja tocaran o sobrepassaran els 30 graus a la costa i els 35 graus a les comarques de l'interior. I poques novetats, post canvis per demà dissabte, sol, sol i més sol, i temperatures encara un poc més altes. Ja podran apropar-se als 37-38 graus a les comarques de Ponent o les comarques més centrals i tocar els 32 graus en punts de la costa. Diumenge encara farà més calor, temperatures apropant-se als 40 graus a les comarques centrals i de l'interior, tant de València com d'Alacant, temperatures tocant els 30 graus en punts del nord de Castelló i superant els 30 graus en punts de la costa. I per començar la setmana, post canvis, o encara temperatures amb tendència a pujar. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.